Les propietats textuals. Quan hagis d'escriure un text, hi ha que tenir en compte 4 aspectes fonamentals perquè estigui ben escrit per als lectors. Els 4 aspectes són adequació, cohesió, coherència i correcció. L'adequació, què és? Doncs és l'ús d'un registre lingüístic que s'adigui amb la situació comunicativa. Per exemple, en una situació formal no pots dir el ciclista l'ha alineat. S'ha de dir el ciclista ha mort, que és una forma més col·loquial. La cohesió, què és? És la connexió de frases per mitjà de pronoms, preposicions, conjugacions, signes de puntuació, etc. Per exemple, està malament dir si vas a buscar bolets, porta'm bolets. S'ha de dir si vas a buscar bolets, porta-me'n. La diferència és un pronom. Coherència. Què és? Doncs és la propietat textual que organitza el text. Ordena idees, evita lògics i contradiccions i estructura el text. Per exemple, llegeixo el sol mentre prenc el diari, està malament. La frase que està bé seria llegeixo el diari mentre prenc el sol. I la correcció, què és? És la redacció del text d'acord amb les regles morfològiques, ortogràfiques, sintàctiques i lèxiques. Però això sí, sense cap errada lingüística. Per exemple, de bé està ben dit haver. D'idea està ben dit idea. I grassa està ben dit greix.